Mañana tenemos una prueba muy, muy importante, una prueba de alto nivel contra un equipo Champions, un equipo top. Y el domingo que viene tenemos otra. Esto va de cada partido, cada semana, así es el Barça. Està trist per no poder ajudar l'equip, és un dels capitans i aquesta implicació, doncs, el fet de no estar, pateix. Però bé, no està descartat per demà. Sí, amb Morata vaig parlar amb ell. Directament vam tenir una conversa, bé, sí, hi va haver la possibilitat de que pogués venir al Barça. Em sembla un futbolista molt, molt interessant, molt morbid. A very difficult game, very tough game against a direct rival for the Liga. So yes, will be difficult and we need the support, especially tomorrow. We need the fans. Gràcies. La llista de convocats es comunicarà demà al migdia. Gràcies.